Pere, la natura que tens davant està mostrant-te la resposta. Tots els éssers vius que ací conviuen són necessaris per mantenir l'ecosistema. Malgrat la seva diferència, tots aporten el seu granet d'arena. Així mateix, tu, com la resta de la colla, amb la nostra singularitat i diversitat, conformem el grup d'amistats. I saps per què ens ho passem genial? Perquè som diferents i únics, perquè plorem i riem junts, perquè sempre ens animem i recolzem. Aposta sempre per tu, anima't i no deixes de ser quiets. Els dos amics es van mirar emocionats i es van fondre en una forta abraçada. Amb els ànims renovats, van pujar a les bicicletes entre presses i rialles, amb la foscor de la nit, però amb la llum de l'estima com a guia.